Curiositat, sí, ateneu-me. Els valencians estem posant l'empeny en un objectiu, sí, que la Jota de tots els llocs aconseguisca ser bé immaterial de la UNESCO. I per això, avui, ací, en Som de Casa, tenim el grup de danses La Senyera de Cofrents per a disfrutar d'un ball molt tradicional i molt valencià. Endavant! Meravellós! Quina meravella, sí, a Som de Casa ens acabeu de representar una Jota d'Alfar, si m'equivoque. És la Jota antiga d'Alfar. Mira. La Jota antiga d'Alfar. Respireu, perquè estaven comentant. Quan acabem de fer la Jota necessitem res, perquè clar, és que bona Jota... Necessites aire per recuperar-te un poc, sí. Acabes un poc fatigat. Però esta Jota, estem parlant de l'any 1981? Sí, fuimos a la comarca de la Población de Alfarb y recuperamos el grupo de La Senyera recuperó esta pieza. I quants membres sou en el grup de danses La Senyera? La directora t'ho podia dir. Tu eres la directora. Mira, perdoneu, que no us ha preguntat el nom. Quina mala educació. Et diuen... Jo, Rosario. Rosario. I Andrés. I tu eres la directora. A veure, conta'ns, quants membres Pues nada, sou? somos unos 40 miembros, Sí. entre rondalla, canto y los bailadores. Lo que pasa es que habíamos venido una pequeñita representación. Una xicoteta representació ben tingut avui a Som de Casa. Sí. I quantes danses i quantes cançons toqueu? Fem-nos una barreja perquè, clar, estic segura que seran unes quantes. No sé concretament quant repertori tenim, 30 cançons, 40, no sé exactament. Jotas, fandangos, seguidillas, valencianas, jotas, todo, mucha variedad. Valencia tiene está muy rica en eso, en los bailes y en sus formatos. Sí. I haveu viatjat a tot arreu. Sí, Haveu portat la Jota valenciana per tot el món. Sí, la Jota dice que se nació en Valencia y se crió en Aragón, pero nosotros la hemos llevado siempre. Y muchos pueblos de España, que la Jota por eso se va a declarar, quieren declararla por la UNESCO. Entonces Valencia, pues siempre, todos los pueblos tienen su Jota y está muy extendido. I com és ese moment en el que arribeu a un país, no? Que no coneixen la Jota? Com reben aquesta tradició tan valenciana? Quina és la reacció de les persones? La veritat, l'últim viatge va ser a Marrakech, en octubre, i justament les jotes, que són quan se dona més voltes, ballant en un ritme més ràpid, criden més l'atenció que la resta de balls que fem. I la gent aplaudís molt, clar. Quin és el moviment eixe? Quantes voltes pots estar pegant? 12. Sí. Més o menys, no? Depèn del ball. Sí. ¿Y cómo sentiu, no, el portar esta cultura valenciana arreu del món? Pues cuando sales de Valencia te sientes muy satisfecho y orgulloso y nos quieren muchísimo fuera de España sobre todo y de Valencia.
Sí. Quina meravella, què volies Sí, guanyar? no, sobretot per la riquesa dels tratges que tenim, també comparats amb altres països i en altres zones d'Espanya, sense dissalmar a ningú, però dir que crida molt l'atenció els tratges, sobretot per les mantellines. Las peinetas, el pelo Los les pintes, vuelve todo. loco. Enseguida nos preguntan, se fijan, nos dicen que estamos muy guapos, que damos mucha luminosidad. Entonces, pues muy bien, muy orgullosos. I clar, en el moment en el que esteu fent una dansa, jo suposo que volen, no?, d'alguna manera fer esta dansa, no?, imitar-la. Es posa... Els xiquets, sobretot, sí Sí. que s'animen, s'alcen i fan els seus passeigs o intenten imitar. Sí, sobretot la gent més menuda, que li crida l'atenció. I parlem de les noves generacions. Tu has parlat dels xiquets, no?, que sí que s'animen i volen imitar-vos, no? Com a les noves generacions per a apuntar-se, no?, i continuar... Així es tenim, no? Així, els souvenirs del grup són ixos, eh? Així estem els majors, ja, quasi. No, però hi ha tradició. En València, concretament, gràcies al món de les falles, s'està impulsant molt els grups de ball, el folklore valencià i recuperar vestimentes antigues, balls antics, i la gent cada vegada està més animada. Mira, Ximó. Bueno, enhorabona, quina meravella de ball que feu. Quin treball que feu també per la recuperació, per el manteniment de les nostres tradicions i de la indumentària, que és una autèntica preciositat. A veure si entre tots aconseguim això, que la xota sigui patrimoni de la humanitat. Ja és patrimoni del cor de valencians, aragonesos, és veritat que sí, però ara que siga una miqueta més, per a cuidar-la encara una miqueta més. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, xics. Moltes gràcies. Gràcies, boniques dansaes, gràcies. Ximó,